Miquel Iceta ha visitat aquest dimecres Lloret de Mar, on s'ha reunit amb el col·lectiu de les Kellys. Les cambreres de pisos dels hotels han exposat les seves reivindicacions laborals al primer secretari del Partit Socialista. Llevamos una sobrecarga. Hay que ver las enfermedades, que hay que reconocerlas, que son enfermedades que se dan por el trabajo y que no hay que llevar tanta tensión. Yo creo que llevamos demasiado trabajo y ese trabajo lo transmitimos en casa. Les Kellys reclamen el suport dels partits per fer conscienciar l'empresariat de la sobrecàrrega de feina en netejar els hotels. Si volem uns hotels nets i que donin la imatge que volem d'un lloc que viu del turisme però no explota els treballadors de la indústria turística, moltes coses han de canviar. El que nosaltres volem és informar-les, assessorar-les i sobretot acompanyar-les en aquest procés, que és una lluita molt lloable perquè realment tenen unes condicions laborals molt complicades. Miquel Iceta ha aprofitat la seva visita per reunir-se amb el Partit Socialista de Lloret i donar suport al candidat de les eleccions municipals de l'any vinent. Aquí tenim un pacte de govern que ha aguantat totes les tensions del procés independentista precisament perquè uns i altres hem sapigut posar per davant Lloret i per tant vinc a reconèixer aquesta feina, encoratjar-los a seguir. La reunió entre el Partit Socialista i les Kellys ha tingut lloc al Centre Cívic de Can Sabata, on hi ha les pistes de petanca. Després, els representants del partit han passejat pel centre de Lloret de Mar i han parlat amb usuaris del casal de la gent gran.